Transcaucàsica, dia 4. Avui tornaré a la civilització seguint aquesta espectacular pista durant 8 quilòmetres. Som-hi! Bé, ja he arribat al poble. Realment no sé què m'esperava. Vaig a veure si puc menjar, o millor dit, fotre'm un tiberi. Doncs res, no he trobat cap bar-restaurant. L'he preguntat a una senyora com he pogut per menjar alguna cosa i m'assenyala un lloc al davant, que era una casa d'una dona, que m'ha fet una espècie de... el menjar més típic d'aquí de Geòrgia, que ara no me'n recordo com es diu, ho veureu en pantalla. I, això és una massa de pa, de farina, i a dintre té, crec que us ho vaig explicar el dia 1, que té una espècie de formatge de Geòrgia i una mica d'ou. Estava bastant bo, el que passa és que jo el que necessitava era sentar-me, perquè volia anar al lavabo i també per descansar una mica. Ahir era més aviat per emportar, la dona no m'ha deixat anar al lavabo, després hem estat voltant per la resta del poble i hi havia un parell de supermercats, però res. Total, això és molt més rural del que m'esperava, ja m'està bé. Però ara a 2 quilòmetres hi ha en teoria un restaurant de veritat i em podré sentar i menjar un segon dinar. Ara sí que m'he pogut sentar i menjar alguna cosa, una espècie de com hamburguesa barra croqueta, una mescla. El curiós és que he demanat una lemonade, una llimonada, i ficava lemonade, pera, sabor a pera. Algú m'ho explica, això? Molt bé. Sembla que aquí hi ha més turisme, aquesta és una zona més concorreguda, i... hòstia, fa molt de vent ara, anem a l'hotel, 8 quilòmetres, que per cert, és aquest. Bé, ja estic a l'hotel. Ja fa estona que estic, com podeu veure. Una pista espectacular, aquests 8 quilòmetres, increïble. Quina vall. On estava abans era com si diguéssim el Prepirineu, no era el Caucas, el Gran Caucas, sinó era com unes muntanyes anteriors, no? I on he arribat ara és el Gran Caucas, i es nota, perquè és increïble, les muntanyes, aquesta vall tan ampla amb aquestes aigües que cauen al riu d'aquest color blau, brutal. He de dir que els georgians són molt amables i 3 persones s'han parat mentre anava caminant i s'han ofert a portar-me en cotxe sense jo demanar, sense jo fotostop, de portar-me fins aquí. I jo no, gràcies, estava gaudint del camí, del paisatge i volia caminar, no? Aquests dies han sigut molt durs, molt més durs del que m'esperava, com ja us he anat explicant. Però dintre de tota la duresa i merdositat del camí i tot plegat, hi ha una bona notícia, que és que del peu, del turmell, de la lesió de l'Aquil·les, estic perfecte. No m'ha fet mal en absolutament cap moment. O sigui, increïble. Pensava que tenia alguna mica de molèstia, hauria de fer una mica d'anant, o el que sigui. No. Tot perfecte. Vull dir que amb això estic molt content. Això sí, estic esgotat mental i físicament. Llavors, he decidit prendre'm un dia de descans. Em quedo una altra nit aquí, demà no caminaré i estaré gaudint aquí de la piscina, del poble aquest, de l'entorn i descansar una mica perquè crec que ho necessitaré pel que ve. Ara tinc una notícia bona i una dolenta. La dolenta és que si la resta de Transcaucàsica és així, com el que ha fet aquests últims 4 dies, I'm out. O sigui, jo estic fora, o sigui, no vull, no, o sigui, passo. Ha sigut molt èpic. Amb el senderisme tenim aquesta cosa que quan recordem el que hem fet, encara que ho hem passat malament, diem, ostres, que èpic, que bèstia va ser. I ara tinc aquesta sensació, però no vull repetir aquests camins d'hores
hores i hores caminant per aquestes herbes de 2 metres d'altura, no vull repetir això. Llavors, si la resta del camí és així, jo agafo, me'n vaig a la platja de Geòrgia, que també té platja aquest país, i m'estic fent campo i playa allà. I quina és la bona notícia? La bona notícia és que us he enganyat una mica. La transcaucàsica, bueno, té diverses fases, per això que us he explicat, i en realitat és bastant curta. La transcaucàsica oficial comença aquí, on estic ara, i arriba fins a Ujguli, que és un poble històric de la UNESCO, i són, mira, un gatet, entre 7 i 10 dies. Clar, a mi això se'm feia poc, jo estic 21 dies en aquest país de Geòrgia. Llavors vaig voler-ho allargar tant pel final com pel principi, a part de fer la segona fase. Per què això és bones notícies? Home, perquè jo espero que, sent la que comença ara, la transcaucàsica oficial, espero que el camí estigui en millors condicions. Té lògica, no? No ho sé. Se'm faria difícil que venguessin una cosa com molt turística, entre cometes, amb una web que tenen i tal, i fos algú semblant al que acabo de fer, que és mega bèstia el que acabo de fer. Llavors, bueno, no sé, jo tinc esperances de que el camí sigui millor. De desnivell serà igual de dur, això no ho treu ningú, però bueno, com a mínim poder caminar en un camí, no? D'acord, avui sí, encenem la foguera. Bueno, ja està encesa, però ja sabeu el que fem, no? Vale, preguntes. Per aquesta travessa m'he portat 2 mòbils, el que està gravant i aquest, així puc llegir les preguntes i tal. No només per això, sinó que potser algun dia fem un directe. Ojo, estigueu atents perquè ho anunciaré en pocs dies d'antelació quan ho vagi a fer. Val, primera pregunta. En Xavier Tous ens comenta que si he tingut problemes per embarcar els bastons a l'avió. Doncs no. I ja és com la 4ª o 5ª vegada que embarco bastons com a equipatge de mà i mai m'han posat cap problema. Un dia em van dir que havia de cobrir les puntes, llavors ara les cobreixo amb un paper de vàter així una mica enrotllat, que faci de tope, i un celo, i ja està, això ho faig. I no, a l'aeroport de Barcelona, ni a cap altre aeroport, m'han posat cap problema. Podeu volar amb els bastons de trekking tranquil·lament. Això sí, jo els fico dintre la motxilla. No vaig carregant-los fora, perquè, no sé, potser alguna aerolínia té por. No, jo el fico dintre i no me'ls veuen els de l'aerolínia. Me'ls veuen els de seguretat, però els de l'aerolínia no. Ho faig així jo. El nostre amic Eli del Pirineu, que ara es fa anomenar Eli el Cazorla, coses de la vida, em comenta que pel cardio em proposa un repte, que és fer 10 burpees només aixecar-te cada dia de la travessa. Doncs gràcies pel suggeriment, però això t'ho deixo tu, que tens un repte ara molt més majúscul que el meu. Aneu a seguir a l'Eli al seu canal, Eli el Cazorla, si no el coneixeu, perquè d'aquí poc, no sé si ho ha anunciat ja, diria que sí, però farà la volta a la península Ibèrica, a peu, tota sencera. I això pot ser molt bèstia. El nostre amic C. Turisses ens pregunta que si no havia pensat que ja que no puc anar ni per Abkhàzia ni per Ossètia, s'havia pensat creuar el Caucas per Sochi, Rússia i Azerbaiyán. Bueno, no és una pregunta absurda, perquè jo ho he mirat. Per començar, o sigui, no us enganyaré, és impossible. És impossible amb els dies de vacances que tinc. M'encantaria, Però mireu, la Transpirinenca de mar a mar, en línia recta, línia recta fa 451 quilòmetres, aprox. Ho hem dit. Línia recta. I el Caucas fa 850. Per tant, si jo vaig trigar 23 dies en fer la Transpirinenca i ja va ser una matada, jo no tinc suficients dies de vacances com per fer una suposada transcaucàsica sencera, no? A part que no existeix. I en segon lloc, vaig veure un noi al YouTube que va intentar-ho. Una cosa similar, creuar el Caucas, va intentar fer la part russa i després enllaçar un Geòrgia i tal, i no va poder. No va poder perquè a Rússia no el deixaven passar. I el van mig expulsar del país i no va poder fer això. Per tant, no es pot. I el nostre amic Peyo, com és tradició a cada travessa, em fa una donació. Moltes gràcies. Aquest cop t'has passat perquè són 10 euros, no calia, però bueno, moltes gràcies. 10 euros a la via alpina donaven per 4 pipes, però aquí donen per molt. De fet, avui he fet els 2 dinars, han sigut 6 euros cadascun. Doncs tu em diràs. I em fa 2 preguntes. Una,
Les polaines són encara les primeres, les de l'Express? Sí, encara són. Hi ha una que el ganxo es va desenganxar, però no és necessari el ganxo per aguantar-ho a la sabatilla. Amb el velcro de darrere n'hi ha suficient. I l'altra pregunta és el tema de les travesses, que faré 2 parts. Si trigaré 3 setmanes o tal. Bueno, anem a ser sincers. Visto lo visto, ha sigut un error allargar la travessa pel principi. No ho sabia, però ha sigut un error. Llavors, tenint en compte com em veig d'estat de forma i tot, la segona fase de la travessa no serà possible. No serà possible per temps, material, crec. Llavors faré la primera fase fins a Ujguli i després miraré quants dies tinc i aniré a l'altra banda i faré alguna cosa. Però potser no és la transcaucàsica, potser pujo a fer un cim, pujo a veure la glacera del Mont Kazbek, no ho sé, improvisaré una mica. Però el que és segur és que arribaré fins a Ujguli. Molt bé. Bueno, no he fet el resum. Això normalment va abans de la... Bé, és igual, ja ho fem ara. Resum d'avui, 30 pocs quilòmetres, crec que 400 metres de DSMI positiu. Avui un dia molt pla i molt tranquil, però bueno, ha sigut un bon dia, una mica calorós, però ha estat bé. Vale, fins al proper vídeo. Moltes gràcies per seguir-me.